Bueno, ho pot tenir, Clar, però comença ja quan començarà el quan el bal se moll. I ara ja m'ho podria anar al camp, ja on vulguis, ben estipat i pitjor i s'ha acordat. No has d'estar... Tot el que esperàvem com està primer. Per exemple, segon de vol no pot deixar. Algun punt per mi? Le metieron 9 al Constancia B.